anem a començar a fer el muntatge del cartell. Cada classe porta un cartell i vindrà un representant i car en este cartó gran que hem preparat. ¿Vale? A la comencem per els més menudets de 3 anys. A veure els menús de 3 anys. Venim de França. Per mi un curt. Curt d'ara. Molt bé. Val, per favor, escolteu que també tenen preparat una coseta per a dir-nos. Pes, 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 lobo. Bonjour. Bonjour. Ells venen del nostre país, d'Espanya. Bon dia a tots. Bon dia. Bon dia. Molt bé. D'on veniu vosaltres? D'on veniu? Espanya. Bon dia a tots. Han arribat dos xiquets més també d'un país que es diu... Com es diu el país? Itàlia. Què ens dius? Buongiorno. Buongiorno. Popoli. A tutto popoli. I estos xiquets. Hem vingut de Corea del Sud. La capital és Seúl. Año. Año. Bon dia a tots. Año, vol dir bon dia. Atenció, estos altres xiquets, per favor, que estos sí que venen de lluny, de lluny. D'on venim? De Rússia. Molt de fred. Molt de fred. Hola. Bon dia, venim de Japó. El país del sol naciente. Chihuahua. Bonit Chihuahua. Molt bé. Bon dia a estos dos nouvinguts. A veure, d'on veniu? De Tibet. La capital, Lisa. Molt bé. Bon dia. Vale. Nosaltres som de Brasil i la capital és Brasília. Nos agrada jugar al futbol. Per favor, escoltem-se, que els xiquets que venen de tots els països volen dir-vos unes coses. La nostra capital és Colòmbia. No, Bogotà. Bogotà. Vinguem de Colòmbia. La capital és Bogotà. Bogotà. País. Venim d'Argentina i la nostra capital és Buenos Aires. I hi ha molts campions i campiones.
sabem. Molt bé, un aplaudiment. Isabel. Vinguem de Marroc. Nosaltres de Marroc. El capital és Cava. Bon dia. Sbahnbon. Venim de Kènia. I la capital és Nairobi. Good morning. Importants són el triple sar, Franchoise, Mango, Etone, que ha tingut en 2004 or i en 2018 or en les Olimpiades. I en futbol, Carlos Isidre, Camini.